El comandant travessa la gran plaça porxada mentre la nit, que revela renunciar al seu regne, cau en combat contra la gèlida llum del matí. El ritme de les botes trenca el silenci a contracor. Ningú és testimoni dels passos que el porten a Palau, on està reunida de manera permanent la junta militar. Mentre avança, la boira regira al seu voltant, etèria. Aquest moviment té quelcom d'efímer que ens recorda la nostra existència i la forma dels rostres que dibuixa còmics o espantosos, benèvols o malvats. És producte del filtre amb què la travessem. El nostre pas mai no és neutre i modifiquem, potser de manera irreversible, el significat del camí. Ignorar aquest poder és un recurs infantil o covard. Del nostre pitjor enemic, Jesús Maria Tibau.